tornem a que l'independentisme no sigui oposició, sinó que torni a ser qui mana en aquest país, abans ens tocarà picar molta pedra i ens tocarà explicar, i la part bona, la bona notícia d'aquesta notícia és que no ens haurem d'inventar res, només haurem d'explicar la realitat, i la realitat seguirà sent la mateixa de sempre. Els problemes que van portar la gent a dir prou i a treballar perquè aquest país sigui independent no només continuen existint, sinó que molts d'ells són encara més greus. Per tant, és fàcil, hem d'explicar la realitat. I per fer, és a dir, en el seu moment, aquests problemes van fer que molta gent passés a ser independentista. Digués, vale, no hi ha res a fer. Recordar aquests problemes no també pot ser una opció de dir, vale, els independentistes... Vull dir, perquè ara molta gent és com, ja no confio amb els partits independentistes. Vale, però recordar-los, però confies als partits a l'estat espanyol? No pot fer d'una altra vegada tornar a activar cert sector? Cert sector, què vols dir? Cert sector independentista, és a dir, tornar a recordar-nos que tenir un acord amb Espanya no és possible? No pot fer a tornar-nos a reactivar? Bueno, jo crec que sí. Jo crec que sí, i per això la importància d'explicar... Potser aquests acords i aquests intents d'acords també poden acabar sent una oportunitat, em plantejo. I per dir alguna cosa positiu. Però si tot el que... Perdó. Tot el que estic dient és positiu. Tot, des del principi de la tertúlia, perquè... No, si és el teu discurs qui m'ha portat a mi el positiu, diguéssim. Diguéssim que, escoltant-te tu, és com... Vale, llavors, potser tot plegat ens pot acabar portant alguna de positiu, que la gent se n'adoni que això no és possible, que se'n recordi que pactar amb el govern espanyol no és possible. Home, el que hi ha ara en marxa és una enorme oportunitat per l'autonomisme. L'autonomisme té ara tot el camp obert, té la porteria sense defensa, diguéssim, per marcar-nos tots els gols que vulgui. Jo vull recordar, crec que ho he dit alguna vegada, però que no està de més insistir-hi, que a l'octubre del 2017, no ara, l'octubre del 2017, el programa de l'autonomisme era amnistia i desplegament de l'Estatut retallat el 2010. Per tant, qui va guanyant 6 anys després és evident que és l'autonomisme. I hi ha gent que ara s'ha posat molt de moda aquest discurs de que l'independentisme no sap celebrar les seves victòries. Home, a mi no m'agrada celebrar les victòries de l'autonomisme, la veritat, perquè les victòries que tenim són victòries de l'autonomisme. Però, compte, que hi ha molta gent en aquest país que es va fer independentisme perquè va decidir o va constatar que l'autonomisme havia fracassat. Però que si li demostren que l'autonomisme funciona, potser ho compren. Però tot el que ha passat aquest 2003, que se'ns ha venut fins a cert punt, o que se'ns venen com a victòries de l'independentisme, són victòries del programa autonomista que es va desplegar el 2017. Amnistia i retorn a l'Estatut del 2006 per desplegar allò que s'havia retallat. Fins i tot el català a la Unió Europea és desplegar l'Estatut del 2006. Introduir el català a les institucions espanyoles, això no té res a veure amb l'independentisme. Això té a veure amb l'Espanya plurinacional, que és el camí contrari de la independència. La gent va anar cap a la independència, la gent va agafar l'opció massivament de la independència perquè va veure que el camí de la plurinacionalitat estava barrat, estava bloquejat. I en el moment que el camí de la plurinacionalitat estava bloquejat, molta gent va veure que l'únic camí era l'independentisme. Si el camí de la plurinacionalitat es torna a obrir, la tentació d'alguns independentistes de nova fornada que només havien agafat aquest camí perquè era l'únic pel qual es podia transitar en un moment històric, si ara li demostren que es pot transitar per l'altre, no sabem què passarà. En realitat, el català, no és molt bon titular, però també ha sigut un dels protagonistes d'aquest 2023. És a dir, hem tingut l'intent que el català sigui oficial a la Unió Europea. Ara el català es pot parlar
al Congrés espanyol, però bueno, avui hem tingut una polèmica perquè es pot parlar al Congrés però no es pot parlar en les sessions, no em sortirà el nom, però diguéssim en les comissions, no? Per tant, és una cosa una mica limitada. No es pot parlar gran part del sistema sanitari. No es pot parlar correcte, continua havent-hi constantment, Plataforma continua denunciant constantment situacions de discriminació lingüística amb el català. Aquesta setmana hem tingut la vinguda a Catalunya eurodiputats a veure en quina situació era el català a les escoles i sincerament tot el que s'ha vist que han fet aquesta gent és una mica demencial, diguéssim, aquesta visita. És a dir, que en realitat s'està venint com que estem millorant el català però no és real, no? D'alguna manera. Aquestes millores no tenen cap reflex al dia a dia dels ciutadans. Clar, el català, el català és una d'aquestes coses transversals que defensar-lo no et fa independentista. Jo crec que, com que pràcticament tot el catalanisme s'ha passat a l'independentisme en els últims 10 anys, podria semblar, i com que l'unionisme d'alguna manera ha fet bandera del castellà, l'ha introduït al Parlament, l'ha introduït en el discurs públic amb una presència que no tenia històricament, algú podria pensar que lluitar pel català és lluitar per la independència, però en realitat lluitar pel català és lluitar per la identitat nacional, per la continuïtat, diguéssim, històrica de la Catalunya-nació, però l'autonomisme de tota la vida defensava el català com a punt primer del seu programa, bàsicament. Fins a cert punt que el català torni a estar del tot de l'agenda política entre les prioritats del catalanisme és una prova més o és un element més que certifica que la independència deixa d'estar dalt de tot. Perquè quan la independència estava dalt de tot del panorama polític, el català anava en el PAC, però no estàvem discutint sobre el català tot el temps. Potser d'aquí plora la criatura, també, que s'han descuidat moltes coses a nivell del dia a dia i com que s'ha baixat la guàrdia amb el català durant els bons anys de l'independentisme, ara està com està. Però que jo quan vaig veure que des del govern, des dels partits que pacten governs a Madrid, etc., es tornava a prioritzar tot el tema del català, de parlar de la situació de la llengua, etc., jo em vaig posar la mà a la cartera una mica, perquè això va aparèixer, jo ho tinc perfectament gravat, jo me'n recordo perfectament de tot això. El tema de la situació de la llengua i de la defensa de la llengua va tornar a estar a la portada dels diaris i a la portada de les telenotícies quan en Rufián estava negociant la quota de català al Netflix. I jo no puc dissociar les dues coses. I per tant, també siguem conscients del marc mental o del marc polític en el que passen les coses. Que el català estigui en el centre del debat no és bon i dolent per l'independentisme. És part d'una... La defensa del català és part d'un programa que va més enllà de l'independentisme. Veia que l'Albano feia així uns moviments al cap. Feia